un cotxart i mira, ara veig ara molt tard que s'ha de prendre l'oi de xançar, perquè m'ho sembla un escut. La pròrroga ha costat molta pena mantenir la pròrroga en 10 homes, supos. Sí, bueno, crec que ha estat una cosa que nosaltres, ha estat una tonteria, el que passa que...